Una cinquantena de jugadors, 14 més que l'any passat, van participar en la quarta edició del torneig d'escacs Llampec que es celebra per la Festa Major de Sant Roc de l'Hospitalet de l'Infant. Tal com indica el seu nom, la modalitat Llampec consisteix en jugar partides molt ràpides, de només 3 minuts. Es tracta d'un sistema de lligues anomenat suís que enfronta els que van guanyant entre ells, els que fan tables també entre ells i els que van perdent amb altres que també han perdut. També una partida Llampec et pot influir el temps, no tens gaire temps per pensar i aleshores doncs, entren en joc altres factors. No són només els coneixements que té el jugador, sinó que es poden donar moltes diferències. Entre un jugador de poc nivell és molt més fàcil que guanyi un més, de més nivell que no pas en una partida d'escacs lents. És el campionat Escacs Llampec, és un sistema de joc partides ràpides, 3 minuts, més 2, 3 minuts per jugador amb més 2 segons d'increment de jugada. I l'objectiu és guanyar la partida tant per temps o per partida. Se fan 8 rondes i es fa un sistema de lliga, que es diu un sistema suís, i les partides que es van guanyant, els que van guanyant van jugant amb els mateixos que van guanyant. I així van jugant mateixos jugadors amb els mateixos punts, fins que s'arriba al final i després, en cas d'empat, al final del campionat, se fa 3 possibles desempats. D'aquesta manera, els participants poden jugar tot el torneig, però el rival no és el mateix si guanyen que si perden la partida. Aquesta quarta edició dels Escacs Llampec que es va realitzar dissabte a 4:45 de la tarda a la plaça Catalunya de l'Hospitalet de l'Infant. El guanyador va ser Pedro Zurano López, seguit de Víctor Plasencia Martínez i Xavier Galimany Rovira. Guanyen negres.